Hola, molt bona vesprada. Arriba el test de magazín a Telesafor i avui us saludem des d'un espai diferent. Estem així, en el Parc Ausiàs Marc de la ciutat de Gandia. Per què estem així? Perquè anem a parlar de la Moy Iberian Race. Sí, un circuit amb obstacles, tot un repte personal per als participants i les participants d'aquesta segona edició d'una cursa molt particular que té com a escenari este Parc Ausiàs Marc. Es tracta d'un circuit de 8 quilòmetres amb obstacles únics. Anem a conèixer-los perquè també es parla d'aquesta Moy Iberian Race com a la carrera de los guerreros. També es diu d'ella que és la carrera per a los más intrépidos. Estarà a punt a temps d'inscriure's perquè tindrà lloc la segona edició de la Moy Iberian Race el pròxim dia 2 de juny. Anem a conèixer tots els detalls de la mà del seu gerent, Marcos Estruc. Molt bona vesprada, Marcos. Hola, bona vesprada. Bueno, estem així en aquest espai, el Parc Ausiàs Marc, que és meravellós. Una cosa, Marcos, estem parlant de la segona edició el pròxim dia 2 de juny, diumenge. Això vol dir que la primera va ser tot un èxit, no? Un balanç més que positiu. Sí, la veritat que estic molt content de com va evolucionar la primera edició. Va ser una fecha que tampoc era propícia per a portar molta gent i, sin embargo, va respondre molt bé. I en aquesta segona edició esperem superar el número d'inscrits. Anem a tenir el detall, però encara està la gent a temps d'inscriure's fins al dimecres abans? Sí, dia 29, no? Exacte, hasta el dimecres 29 tenen d'esperar per escriure's i després sí que ja tindrà que ser el dia de la carrera. Mateix gent que podran inscriure's, evidentment hi ha un preu més elevat, però la gent que aprofita, perquè també al final hem de fer una previsió de camisetes i de més, i sempre solen tancar el tema de les inscripcions el mateix dimecres de la setmana per a poder tindre tot previst. Jo ja he fet una menció, dic que són 8 quilòmetres de circuit que té com a escenari central este Parc Ausiàs Marc, meravellós l'espai. N'hi ha obstacles únics. Comenta'ns un poc per què obstacles. Jo tinc així anotat, hi haurà murs, rocòdrom, circuit, garrafes, equilibri, muntanya de rodes, paral·leles, volteo de rodes, contenidors, alambrada, sí. És a dir, però sí, tot està controlat. Sí, és una carrera d'obstacles, és considerar una, per la gent que no el conec, com si diguem una pista americana, però bueno, en un recorregut de 7-8 quilòmetres aproximadament, el que és molt divertida, perquè al final tens que arrastrar per el fang, tens que botar muros, tens que pujar cordes, tenim el famós Mulacen, que és una rampa de 6 metres, un tobogán de 6 metres d'altura, és l'únic a nivell nacional, en el qual te tires i acabes caient dins d'una piscina d'aigua, la veritat que és divertidíssima. Tenim també un obstacle que l'any passat va ser nomenat el millor obstacle d'Ocra Espanya a nivell nacional, que és el laberinto, i, bueno, i sobretot que el que busquem són obstacles també que la gent es pugui divertir, no? Així la major gent d'inscrits és gent que ve a passar-ho bé, a disfrutar, s'apunten en grup, i la veritat que passen un dia fantàstic. Al final és el que ens agrada fer de menut, no? Arrastrar-nos per terra, revolcar-nos, pues, bueno, pues una miqueta tornar a aquesta infància. I que quede ben clar, que ningú s'assuste. De fet, vosaltres teniu una frase en la vostra web que es pot veure, Moy Iberian Race, entres en Google i ahí està tota la informació. Aunque sea con miedo, hazlo, no te quedes con la duda. Esa és la, en este cas, el lema, no? Que ningú t'ho conte, participa. Sí, claro, moltes vegades veiem un obstacle, bé siga a nivell físic o bé a nivell personal, i ens pensem que no podem superar-los. Bueno, pues, jo crec que n'hi ha que afrontar aquest port, no? I, bueno, pues, hi ha un mur d'un metro i mig o dos metres i pensa que no es pot superar-lo, i al final, si ho intentes, pots aconseguir-ho. És més, lo important també és que tens gent al redor que t'ajuda també a superar aquests obstacles, no? I al final en la vida és tot el mateix, no? El que volem és que la gent vega que tot el que vulguem ho podem aconseguir. Inscripcions, acabem de dir, fins al dimecres 29 és el límit, també es poden el mateix dia, el 2 de juny. Quan està previst, en quant a horaris, que arrenqui tot, el temps que durarà totes les proves? Sí, arrencarà a les 10 del matí la tanda elit, que són els pros que diguem que lluiten per guanyar la prova, a més és classificatòria per la Ocra Comunitat Valenciana. I cada 15 minuts aniran intentant des d'uns 50 aproximadament corredors, i la previsió és acabar cap a les 2:30 aproximadament. Bueno, Marcos, acabes de dir elit, però també hi ha diferents categories per a que totes les persones que estan veient-nos vulguin, inclús en família, puguin participar, perquè n'hi ha diferents categories. Les tinc així anotades, elit, que acabes de dir, però també hi ha amateur, popular i per equips. És a dir, que n'hi ha opcions, sí, fórmules ja, vàries. Per a tots. Els elit és la gent que realment ve a competir.
Después está els amateurs, que bueno, pues d'alguna forma estan ahí en el botet este de intentar guanyar, però sí que els agrada lo que és la competició. I després tenim lo que és l'equip i el popular, ¿vale? Que és la majoritària grup de gent que s'inscriu a la nostra cursa, ¿no? És una prova pues, que en grup pots fer-ho superdivertit, inclús hi ha gent que ve hasta disfressat per a passar-ho superbé i també te pots apuntar en equip, ¿no? Que superar tots els obstacles es pot ajudar també l'equip, els companys, i sí que tenim un premi per al grup més nombrós de la cursa, no? Hi ha gimnasios, hi ha equipos, hi ha gent que s'apunten tot en un mateix grup, però bueno, el que volem incitar és un poquet a aquesta gent que s'apunte i que aconsegueixi que aglutinar el major nombre d'inscrits possible, i bueno, però el que més inscrits aporte tindran un premi també. Quants has dit que es van inscriure l'any passat, Marcos? L'any passat estàvem a 400 i poquet, i enguany anem a superar els 500. Clar, això suposa tindre tot molt ben lligat, una organització perfecta per acollir a tota la quantitat de gent en aquest espai, que a més n'hi ha pàrquing, el pàrquing es manté, no?, així al costat. Sí, sí, el pàrquing es manté i també s'habilita el d'ací al costat. Pràcticament nosaltres el que utilitzem és la zona del parc Ausias Marc i la part de baix del riu, que bueno, és un recorregut de 7-8 quilòmetres, i l'altra que tinc que agrair també als serveis bàsics i tots els implicats de l'Ajuntament en el recorregut, perquè també estan ajudant ajudamos prou en el tema de neteja del recorregut, de llevar troncs i valles que n'hi ha per el mateix, i la veritat que és d'agrair aquest apoyo. O sigui, que es neteja perquè els únics obstacles que n'hi hagi que superar siguin els artificials, no? Bueno, hi ha algun obstacle també natural que anem a deixar-lo, que també és bonic que de vegades en quan se troben algun tronc per ahir que hagin que superar-lo. Perfecte, perquè estem així, deies que també hi haurà una piscina, que ara després anirem a veure, com has dit que es deia la rampa? El Mulacén. Fem referència al pic més alt de la península, que és el Mulacén, i és una rampa única a nivell nacional, que són 6 metres d'altura, i el van batejar en el nom del Mulacén. Doncs ara anirem a veure-lo, que tot això cau en una piscina d'elles, però també en una part d'aquest llac artificial hi haurà una part també que s'aprofitarà, no? Sí, sí, anem a fer-los entrar també per dins del lago, per un trosset, i sobretot per la part més important, per la part del riu que té aigua, van a tindre que caminar uns quants metres per dins de l'aigua també. Ah, per dins del riu del Serpis? Sí, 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 van a tindre que clavar-se dins de l'aigua, i aproximadament hi haurà uns 200 metres que tindran que caminar, córrer o com puguen... Arrastrar-se per l'aigua. No, la veritat que és divertida perquè a més l'aigua està bé i aquella zona la veritat que és fantàstica, hi ha molt de canyerío, hi ha molta sombra i la veritat que és un lloc espectacular. 8 quilòmetres en total, no? 7 i mig aproximadament, si no arriba als 8 quilòmetres. I clar, Marcos, com sorgís tot aquest... Tu ets un esportista, persona molt coneguda així a Gandia, però com sorgís aquesta idea de portar així aquest tipus de cursa en obstacles? Bueno, aquesta ja va vindre fa uns anys, quan jo estava dirigint el que és com a director general d'esports, i quan jo vaig acabar, bueno, pues vaig posar a treballar, estos van vindre després a buscar-me, i jo vaig clavar també a fer diferents activitats esportives i events esportius. També portem una marató de patins també, així a Gandia, i enguany a Cullera, aprofitem també, fa dir que han tancat també una prova en Cullera, i bueno, portem activitats escolars i de més, i bueno, pues la gent que portava la cursa em va dir si es podia tirar una maneta, vaig començar a clavar-me en ells, ajudar-los i finalment farà cosa d'un any aproximadament vaig decidir quedar-me en la prova i la veritat que content d'haver aconseguit continuar en Gandia i si no passa res enguany també pegarem el bot i eixirem a l'estranger, estem tancant una prova en Geòrgia. ¿En Georgia? Sí, sí, sí. Si no pasa res, en setembre me aniré a Georgia a montar la primera Iberian Race en Georgia. Eso es todo un repte, ¿no? Sí, la verdad que enguany hem apostat per fer únicament la prova a Gandia a nivell nacional i apostar per intentar eixir a l'estranger. I la veritat que, bueno, de moment, si no pasa res, pareix ser que tot va endavant i llavors si tenim sort i podem tancar-ho.
Segur que sí, perquè comentaves, és important tindre recolzament d'empreses. Per cert, tant esta casa, Telesafor, com los 40 Clàssic patrocinen, són part dels patrocinadors d'esta prova, de la Moll Iberian Race, així en Gandia, però és important tindre aquest recolzament en tot acte esportiu, competició esportiva, és important, aquest recolzament. Sí, per a nosaltres, aquest tipus de proves, la veritat que si no tens un respaldo de patrocinadors és pràcticament impossible portar aquest tipus d'event endavant. Perquè no és una cursa a l'ús, així pràcticament ja podeu veure, hi ha obstacles, tens que construir obstacles, tens que muntar-los, això suposa un gasto molt elevat en quant a la infraestructura de la prova, i nosaltres sense patrocinadors no podríem existir, i nosaltres personalment agrair moltíssim tots els patrocinadors que tenim, sobretot a Moll, que s'ha volcat en nosaltres, tant l'any passat com en guany. De fet, el nom de la prova porta el nom del concessionari, el Moll Iberian Race. Els 40 principals que han de ser també per el recolzament que està donant-nos en quant a tota la difusió i demés. I després tenim altres patrocinadors que estan també al nostre costat, Angels Vision, tenim diverses també, que bueno, pues, evidentment ens faciliten moltíssim el que aquesta prova pugui portar-se endavant. Són entitats, empreses que s'agraden els reptes de superació. Comentàvem abans que en la categoria d'elit és puntuable, no? Està dins d'un circuit, comentàvem. Sí, està dins del circuit d'Ocra Comunitat Valenciana i és puntuable per a la prova de la Comunitat Valenciana. Sí. I la veritat que bueno, pues això el que fa és que la gent elit precisament vinga així a competir, perquè bueno, pues necessiten els punts per a poder puntuar i estar ahí en el més alt possible de la Lliga de la Comunitat Valenciana. Suposo que serà tot un luxe, Marcos, veure com organitzes, el planteges fer una activitat d'aquest tipus, l'organitzes, la portes al carrer, n'hi ha resposta, perquè també és posar el nom de Gandia, continuar posant el nom de Gandia dins d'aquest calendari esportiu que cada vegada s'ocorre més, no? Sí, gràcies a gent com tu. Sí, nosaltres el que tractem al final és... jo crec que Gandia té un... hi ha algo especial que a la gent li atrau. I la veritat és que estem en un lloc, en un punt estratègic que és únic, a nivell, sobretot, de tot el corredor del Mediterrani. Sí. Estem, la veritat, que en quant a infraestructura, en quant a el clima, la veritat que és fantàstic. I bueno, nosaltres apostem per Gandia, apostem per la prova aquesta, apostem per la marató de patins i qualsevol activitat. I el més orgullós que al final ens sentim també és que el recolzament que tenim per la part de les empreses de la ciutat, no? Que també estan volcant-se en nosaltres. I això, pues, bueno, d'alguna forma... t'alegra que no? Estàs demostrant que estàs fent bé les coses i que bueno, pues la gent vol participar, vol que estigui així i nosaltres anem a intentar, com sempre estem fent, posar el nom de Gandia en el més alt, el panorama nacional en quant a esportiu i bueno, pues apostar per Gandia. Parlem d'edats, n'hi ha algun límit? Des de quina edat fins a quina edat es pot participar? Podem participar des de 16 anys. De 16 a 18 pues necessitem l'autorització dels pares per a poder competir i límit no n'hi ha edat. De fet, tenim gent que està voltant de 70 anys que va participar i la veritat que és un luxe veure a aquesta gent com es conserva, com supera els obstacles, que moltes voltes nosaltres ens amaguem de la vergonya que ens agarra de veure-los, la veritat. Bueno, la veritat és que serà un plaer tornar a veure aquest espectacle. Parlem, és un circuit de 8 quilòmetres i hi ha obstacles únics. Per exemple, i ja ho anomena Marcos, anem a veure aquesta rèplica del Mulhacén. Són quants metres de... Són 6 metres aproximadament d'altura. És una rampa que has de pujar-la per un costat. Bueno, pues una miqueta difícil, en cordo i demés. I una vegada alt, pues bueno, és disfrutar, bueno, tirar-te i disfrutar del tobogán. Pues parlem d'ella, però anem a veure-la. Anem. Així veiem, un dels obstacles, el Mulhacén, són 6 metres d'alçada del que estàvem parlant, Marcos, i estem veient ara la part per on han de pujar els participants des d'ací, on és a nosaltres. Sembla fàcil, però jo crec que no és tant, no? Bueno, falta una part de l'estructura, que són les cordes, que t'ajuda a pujar. La part de darrere, la que puja, són uns 4 metres i mig aproximadament. I, bueno, sí que és de veres que sembla
és més, sembla més difícil del que realment és. Una vegada t'enganxes de la corda, la idea que pujar és prou fàcil, també d'alguna forma facilitem en els llistons esto per a que la gent pugui accedir, perquè al final el que se tracta sí és de disfrutar. Pràcticament has fet tot el recorregut, és el final ja, i el que no ens agrada és que la gent arribi així al final i que no pugui disfrutar del Mulhacén i no tirar-se de dalt baix per el fet de no poder pujar-lo. No? Entonces el que fem és facilitar-los una miqueta perquè puguin pujar pràcticament el 100% de la gent i pugui disfrutar de, pues de la rampa de 6 metres d'altura, com veiem dalt de tot encara se puja un metro aproximadament més cap amunt i després, bueno, pues ja una vegada dalt toca disfrutar. A tirar-se, una vegada arribem dalt, ja és l'altra part d'este Mulhacén, que per ací es deixen caure, no, Marcos? Sí, és la idea, deixar-se caure. Sí, tenim dalt un voluntari que es indicarà com es tenen que tirar, al final és com un tobogán, i bueno, disfrutar i caure dins de la piscina, que és el colofó de la prova. Perfecte, doncs aquest serà el punt i final d'aquesta segona edició de la Moll Iberian Race, que tindrà lloc en este meravellós escenari del Parc Ausiàs Mar de Gandia, també part del riu Serpis, ja ens ha quedat ben clar, de la Moll Iberian Race. Recordem, serà el diumenge dia 2 de juny, a partir de les 10 del matí, començarà ja tota l'activitat, però fins al dia 29, dimecres, en principi, estan les inscripcions, però el mateix dia... El mateix dia es podran inscriure a un altre preu, perquè ja és d'última hora, sí. I bueno, intentarem que tots tinguin camiseta, si algú s'apunta a última hora, però ja dic, si l'ideal és que s'apunten antes i animar a tot el món a participar i sobretot que vinga també i disfrute de l'ambient, que la veritat que és veure a aquesta gent és molt xulo. I a més, que hi haurà sorteig entre totes les inscripcions. Sí, han fet un sorteig, bueno, han anat fent diversos sortejos, entre un sopar, hi ha diverses cosetes també que sortegen. Sí, sempre n'hi ha que mantindre alguna cosa. Perfecte, Marcos Estruc, com a gerent de la Moll Iberian Race, moltíssimes gràcies per atendre'ns i a seguir treballant, perquè veiem que hi ha que deixar-ho tot ben preparat perquè la gent disfrute i sempre amb seguretat i passar-ho bé. Moltes gràcies. Això sempre. Moltes gràcies a vosaltres. Pues posem el punt i final des del Parc Ausiàs Mar de Gandia, ja sabem, així veiem el Mulhacén que està en construcció de moment, però el 2 de juny ja estarà tot preparat com la resta dels obstacles que formaran part d'aquest circuit de 8 quilòmetres de la segona edició de la Moll Iberian Race. I la tenim així, de nou, a Gandia, així és que a disfrutar. Hola, molt bones a totes i a tots. Jo sóc Natacha i sóc la bibliotecària en el Grau de Gandia. Avui vos volia parlar d'un llibre molt entranyable que ja té uns quants anys, però, com vos he dit, desprèn una sensibilitat especial. Es tracta de La nieta del senyor Lin, de Philippe Claudel. Philippe Claudel és un escriptor francès, també ha estat guionista de cinema i ha guanyat algun premi de literatura rellevant, com per exemple el Goncourt per el seu informe Brodeck, vale? I també el Renaudot per la seva obra Almas Grises. En aquest cas, La nieta del senyor Lin és una obra molt curteta, que en un ratet es llig, està molt ben estructurada, amb un llenguatge molt senzill i molt clar, i és una obra d'aquestes que no pots deixar passar pel que siga, pel que te puga transmetre. El fil conductor de l'obra és el senyor Lin, és un home molt vellet, asiàtic, que fuig de la guerra que està assolant el seu país. No sabem de quin país, perquè no parla de països, ens imaginem que és un país del sud-est asiàtic, i aquest home, juntament amb altres compatriotes, es converteixen en refugiats en un país occidental del qual tampoc sabem, ens podem imaginar, podem intuir, però no hi ha dades geogràfiques. El senyor Lin, com he dit, és un senyor molt vellet que ha perdut a tota la seva família i tot el que tenia en el seu país.
L'únic que li queda és la seva neteta de tan sols mesos, a la que cuida amb una estima especial. I tot el viatge, tota la novel·la és la seva màxima preocupació, que estiga ben arropadeta, que menge, criar-la. És la, per a ell poder continuar endavant amb la seva vida, el seu objectiu és tirar endavant a la seva neteta. No té un altre objectiu en la seva vida. El senyor Lin arriba a un país, com he dit, del qual no coneix res, ni tan sols l'idioma. Va a un pis de refugiats, el comparteix amb altres famílies, el qual sempre el miren com una persona estranya. El senyor Lin li costa molt habituar-se al nou lloc on viu i decideix pues, anar a passejar per a que la xiqueta pues, li doni l'aire, pugui respirar i comença a percebre diferents sensacions, olors. En una d'aquestes eixides, en un banquet en el que s'assenten, coneix el senyor Bank, amb el qual no s'entenen, no parlen el mateix idioma, però aconsegueixen forjar una amistat difícil d'expressar en paraules, una amistat forjada amb el silenci, amb el respecte, amb el cor. El senyor Bach també és una persona que està sola en el món, vidu de fa pocs mesos, i amb el senyor Lin troba un suport. Imagineu-vos que no s'entenen, però pels gestos, per les mirades, per com el senyor Bach tracta a la neteta del senyor Lin, és la veritat que una imatge especial. El desenllaç d'aquest llibre, d'aquesta obra, és fantàstic, sorprenent, i és un d'aquests desenllaços que la veritat que m'agradaria que si el conegueu, si el llegireu, vos passareu per la Biblioteca del Grau i ho parlarem, perquè de veritat que és molt sorprenent. Si el llegiu, vos agrada i vos apeteix parlar sobre el llibre, en trobareu allí. Molt bon dia.